Benvinguts i benvingudes a aquesta sessió de l'Espai Ciència de l'Octubre Centre de Cultura Contemporània. Iniciem avui un cicle amb Ramon Folc, que no necessita gaires presentacions perquè és una persona que té una trajectòria molt àmplia en el nostre àmbit cultural i que qualsevol persona sensible i que hagi tingut una mínima curiositat sobre temes relacionats amb la història natural, amb les qüestions ambientals i totes les vessants sociològiques i fins i tot polítiques, podríem dir, que se'n deriven, doncs Ramon sempre ha tingut aquesta presència activa i ara, més recentment, a través de les seues columnes en la revista Mètode. Vull simplement dir per a aquelles persones que no siguen habituals en les nostres activitats, que l'Espai Ciència és un programa de divulgació científica que despleguem en el Centre de Cultura Contemporània amb el suport de l'Institut d'Estudis Catalans, Acció Cultural del País Valencià, la Unitat de Cultura Científica i Innovació de la Universitat de València, amb el suport de la FECIT i també, com no, la revista Mètode, la llibreria Fancet, la delegació del CSIC a València. Moltes vegades els pretextos que tenim per organitzar activitats venen d'aquests distints partners o socis que tenim en les nostres activitats i la revista Mètode és una mina de suggeriments de què fer a través dels seus monogràfics, a través dels temes que va tractar en la revista. Acaba d'eixir el número sobre ciència ciutadana, jo encara no l'he pogut tindre en les meves mans, però és molt suggeridor, no? Ja només el tema. I els monogràfics de Mètode, que són uns llibres que se publiquen amb una certa periodicitat, en aquest cas, l'últim que acaba d'aparèixer és el que ens convoca avui, és l'abecedari socioecològic de Ramon Folc, és el recull d'un munt de columnes que Folc ha anat publicant en la revista al llarg dels anys i que tots junts, llegits un a un cada 3 mesos, són un plaer, però tots junts és una meravella, no? És a dir, tindre-los tots aplegats en aquest format de llibre tan curosament editat com és costum en la casa Mètode, doncs realment és una joia per als que ens estimem més com a objecte, també. I jo no vull allargar-me més, simplement reiterar el meu agraïment a totes les persones que fan possible aquestes activitats, a Reis perquè sempre està en disposició de ser la conductora d'aquestes converses i ara no vull traure més temps a la conversa que aneu a tindre. Reis, Ramon, és un plaer tindre-vos aquí. Moltíssimes gràcies. Reis, quan tu vulguis, podeu començar. Moltes gràcies per estar avui amb nosaltres. Doncs comencem parlant d'aquest llibre recull, com deia Juli, no? Que arreplega una part dels articles de sociofolcologia que Ramon ve signant a Mètode des de fa 11 anys i a més n'hi ha d'altres, de diverses d'altres publicacions i també articles inèdits. I estic molt d'acord amb el que deia Juli, no? Llegir una columna de Ramon és un plaer, però quan les veus totes en aquest volum que tinc al davant, i que m'imagina que tots tindreu, i si no el teniu, feu tard, tot té una unitat, tot té un per què. Ara en parlarem del tema. Jo no sabria donar-vos una definició del que és la sociofolcologia, però sí que vos puc dir que sé perfectament què és. Val? Com tampoc sabria atinar massa amb la socioecologia, a la qual es dedica Ramon Folc des de fa anys i de la qual és tot un referent. Ramon Folc és, com sabeu, biòleg, socioecòleg, i és molt més. És expert en gestió i comunicació ambiental i ens ha fet i ens fa pensar i repensar l'economia, l'urbanisme, l'oci, com ens plantegem qualsevol aspecte de les nostres vides que estiguen lligats a la socioecologia, a l'ecologia, a l'ambientalisme. Ha estat consultor en gestió ambiental de la UNESCO. Ha sigut membre i secretari general del Comitè Espanyol del programa MAP UNESCO. Ha sigut membre del Comitè de la UNESCO per al seguiment de la Conferència de Rio i titular de la Càtedra de Metatècnia Ambiental i Socioecologia de l'Institut Català de Tecnologia. Ha representat la recerca ambiental espanyola a la Comissió d'Organismes i Sistemes de la Unió Europea i així seguiria i no pararia en una bona estona. Si repassem la llista de reconeixements, doncs també en trobem, és prou llarga. Premi d'Honor Lluís Carulla, Medalla Narcís Monturiol de la Generalitat de Catalunya, podrien ser dos exemples.
una Generalitat que també li va concedir el Premi Medi Ambient. Va dirigir la història natural dels països catalans en els anys 80, primers 90, si no m'equivoque, de la qual justament se'n parla al pròleg del llibre. I és autor o coautor o director de moltes obres, com poguera ser La vegetació dels països catalans, La dèria de mirar o Quimera de créixer, la sostenibilitat en l'era postindustrial, entre d'altres títols. Jo destacaria de Ramon Folch que aquesta capacitat que té per a despertar en qui el llegeix la necessitat de saber-ne més d'allò que està llegint. Per a, des d'una postura aparentment assossegada, reflexiva, gens impositiva, tocada amb un cert punt d'humor, sempre d'agrair, poder fer que qui està llegint es pense que acaba de descobrir per ell mateix una certesa. Des d'aquest punt de vista, Ramon Folch podríem dir que té una escriptura desveladora, que lleva vels, no? O tels, com vulgueu dir-li. Jo li he d'agrair, perquè em costa definir Ramon Folch i dir qui és Ramon Folch. Els qui el coneixeu no cal que vos el presente, i als qui no el coneixeu, pues mira, el que anava a dir-vos, he d'agrair-li a Lluís Reales la gran ajuda a l'hora de presentar Ramon Folch, que suposa el retrat que publicava després ahir, 8 de març, justament a la revista Mètode, on el descriu com un socioecòleg presocràtic i volterià amb esperit menestral. No sé si vos he ajudat o tot el contrari. Ramon, molt bona vesprada. Molt bona nit. Agraeixi la presència de tots vosaltres. Efectivament, el motiu d'aquest abecedari socioecològic que recull, ja ho heu dit, a les meves columnes de Mètode dels darrers 11 anys, però més coses, perquè ha calgut escriure també articles nous per poder completar tot el repertori de lletres i poder honorar la seva denominació. És justament un diccionari que anomeno volterià, i en això connectaria amb el perfil que tan amablement, en efecte, va fer en Lluís Reales. Per què és volterià? És volterià perquè el mateix Voltaire, en el seu moment, això ja fa dos segles i mig, potser una mica més i tot, va crear el seu famós diccionari filosòfic, que era un repertori de termes per, deia ell, lluitar contra la infàmia. Aquest diccionari filosòfic hi va inaugurar, o com a mínim va excel·lir en la saga de diccionaris temàtics. Obres que no pretenen recollir la totalitat terminològica d'una llengua, sinó més aviat els termes, els mots descriptors d'una determinada disciplina. La distància que hi ha entre aquest modestíssim abecedari socioecològic i el diccionari filosòfic de Voltaire és immensa. Deu ser comparable a la que hi ha entre jo i Voltaire. Però això no treu que em declari voltairià, és a dir, seguidor de Voltaire, admirador del seu esperit crític i també constructiu. En aquest repertori hem hagut de recollir les columnes de Mètode i dotar-les d'una certa vertebració. Jo us he de dir que amb una certa sorpresa he vist que en posar-les una al costat de l'altra, ordenar-les alfabèticament per la paraula que introdueix cada terme, o el terme que introdueix cada article, se n'acabava derivant una certa unitat de conjunt. Miraculosament, diria, perquè escrites al llarg de 11 anys i sense altra voluntat que anar responent a l'impuls del moment, a la necessitat de cada circumstància concreta, té una certa gràcia que al final tot això acabi constituint un corpus mínimament coherent. Ara, potser no és tan sorprenent, perquè justament l'esperit de la sociologia és un intent d'entendre i reflexionar sobre tot aquest conjunt de conceptes i circumstàncies que constitueixen el nostre entorn quotidià, el nostre entorn ambiental, en un sentit ampli del terme ambiental, però també el nostre entorn social. Esclar, aleshores, quan reculls doncs una setantena de reflexions, al final se t'acaba configurant de manera espontània, acaba decantant un producte que és un compendi de conceptes socioecològics. Tanmateix, ja que m'has demanat una definició, te la donaré. Una primera, una antidefinició. No és una disciplina sobre la qual et puguis doncs, matricular en cap facultat. És una destresa, és una capacitat d'interpretar la realitat ambiental i ecològica a la llum del coneixement de les ciències socials i alhora és un intent d'il·luminar les ciències socials amb tots els conceptes de caràcter més aviat científic que en els darrers 150 anys han anat desprenent-se de l'exercici de les ciències naturals. I, per tant, és una eina bastant pràctica per entendre què passa. Perquè si només ho mirem des d'una sola òptica, obtenim una visió molt esbiaixada i ho veiem tot,
però no entenem res. Ostres, bé, molt volterià també, això, no? Segurament sí. Voltaire s'haguera pogut decantar també per capficar-se, no? Capbussar-se en la socioecologia. Hem començat ja a parlar del llibre, però jo volia, Ramon, fer un esment, si més no, del que és el pròleg, un pròleg que permet al lector fer com un exercici, no sé si dir de voyeurisme, no? I entrar en una relació personal que destila un respecte, una admiració i un afecte també, que no cal que siga evident, no? Ja es veu. En aquest pròleg que signa el director de Mètode, Martí Domínguez, és una mena de... ve a ser com la tornada d'un altre pròleg, no? Que fa anys li escrivies, Peixi Minuti. Suposa, com diem al meu poble, que esteu en pau, no, Ramon? Sí, efectivament. Ja fa temps que estem en pau, però ha estat un plaer. Martí Domínguez i el seu equip penso que estan fent una tasca sensacional, una mica impossible, no? Estan aconseguint aquesta meravella que és la revista Mètode. Fa molts anys, quan apenes el coneixia, potser havíem coincidit en algun acte, però prou, ell va publicar el seu primer llibre, que es deia Peixi Minuti, que eren, en el fons, també, com és el Diccionari de Sociologia, un conjunt d'articles, de reflexions, etc. Em va demanar que el prologués. I ho vaig fer amb molt de gust, em va quedar molt content, molt satisfet, pel que sembla eternament agraït, i aboca justament aquesta circumstància en el pròleg que ara ell ha volgut fer per aquest llibre. I en Martí Domínguez també és un voltarià i, a més ho és d'una manera manifesta i pública i notòria, perquè una part considerable de les seves obres de creació literària, que alhora són retrats històrics molt interessants, giren entorn dels il·lustrats francesos. No, ara no he de descobrir l'obra literària de Martí Domínguez. Però, en tot cas, s'ha convertit en un company d'il·lusions amb el qual fem via a la distància doncs, des de fa ja una bona colla d'anys. Jo li estic molt agraït, no perquè m'hagi escrit un pròleg, que també, sinó sobretot per la seva indefinida obra, per la tasca de tirar endavant Mètode, pels llibres en què ens obsequia regularment cada any o cada dos anys. Li hauríem d'estar molt agraïts tots, a Martí com a l'equip que treballa amb ell. Tu deies abans que quasi miraculosament vas veure que hi havia un corpus, no? Que tenia sentit tot plegat, eixe recull d'articles. No sé si és un miraculós o com, però el llibre comença amb l'aigua i acaba amb Zweig, amb Stefan Zweig. Sí. És un miracle, és anecdòtic o està buscat? És trampa. Comenci amb l'aigua, sí, això sí que és circumstancial, comença amb l'aigua perquè em va bé que comenci amb aquesta dia. El Zweig és trampa. Em vaig comprometre a convertir les columnes en un abecedari, havia de tenir com a mínim una paraula que comencés amb cada una de les 24 lletres de l'abecedari. I em vaig trobar amb un parell de lletres o tres que, mira, no hi havia cap columna ni tampoc cap dels articles complementaris que havia redactat que comencessin amb aquesta lletra. I llavors doncs, em vaig haver d'empescar algun article que comencés amb aquesta lletra. I el que sí que és veritat és que havia fet una sèrie de reflexions sobre l'obra de Zweig, que és molt interessant, i vaig forçar una mica les coses llavors perquè hi hagués un article sobre ell. Però és veritat que al costat de paraules que són mots d'ús comú, com aigua, després hi ha d'altres termes que són noms de persones. També surt, doncs, Keats, per exemple, que responen a qüestions socioecològiques. Per què faig sortir aquest personatge de la literatura romàntica anglesa del XIX? Doncs simplement perquè quan vaig visitar la casa on va viure i morir a Roma, em va cridar sumament l'atenció una cosa, i és la nuesa de les parets. Però no una nuesa per manca de quadres que hi pengessin, sinó per manca d'instal·lacions. És a dir, totes les visions dels habitatges del segle XIX, no hi ha instal·lacions. Què vol dir? Vol dir que no hi ha calefacció, vol dir que no hi ha aigua corrent, naturalment, no hi ha cablejats elèctrics, no hi ha cablejats de telèfon, no hi ha res de tot això. La construcció era obra estrictament de paletes. Allò que ha caracteritzat el món industrial en termes de l'habitatge és l'aparició de les instal·lacions. I la reflexió que a partir d'aquesta nuesa de la casa de Keats a Roma se m'acudia és fer veure com hem construït aquest món dominat per la presència de les instal·lacions. I estirant el fil d'aquí, entenem la complexitat del moment que ara estem vivint. Fer una casa, en aquests moments, ja no és només posar un maó damunt de l'altre. Fer una casa, fonamentalment, és instal·lar terres tècnics, és instal·lar sostres tècnics, canonades de diversa mena, amb aigua freda, amb aigua calenta, amb aigua per a la calefacció, si és que tenim un sistema de calefacció per aigua. I és una bona metàfora
de la complexitat del nostre món. No? Suposo que tant Keats com qualsevol dels seus contemporanis podia clavar un clau a la paret amb la tranquil·litat que no se'n ramparia en cap cable. Actualment ja no és així. No? I això ens porta, aquesta seria una reflexió ben socioecològica, a adonar-nos de fins a quin punt hem sofisticat fins a uns nivells extrems. I això és una grandesa i és una misèria. Eixe panorama que estàs dibuixant també ens fa parlar d'eixe primer capítol, vull dir, de molts altres, perquè parles d'urbanisme, que ara no sé si és així, tal qual urbanisme o quina és la lletra. Però ens fas veure com és de complicat eixe gest tan habitual, que és quasi orgànic per a nosaltres, d'obrir una aixeta i que isca l'aigua. És complicat que per eixes sí. instal·lacions puga arribar l'aigua. La recepció de l'aigua a les aixetes de les cases és un dels miracles més mal valorats de la nostra vida quotidiana moderna. Perquè, primer, arriba. Segon, arriba amb garantia sanitària, que aviat és dit. I en tercer lloc, arriba a una pressió raonable. Possiblement direu, bé, i on és la cosa notable? Doncs justament en tots aquests fets. Que ara avui en el món hi ha molts milions, molts centenars de milions de persones que no reben l'aigua a casa seva, que han de recórrer distàncies a vegades notables per anar-la a obtenir. I, cosa encara més sorprenent, hi ha una gran quantitat de ciutats del món, i no precisament del tercer món, sinó de països fins i tot bastant avançats, que sí, que tenen un servei d'abastament domiciliari d'aigua, però que no poden garantir la seva completa potabilitat. No tant perquè no la tractin, sinó perquè en el sistema, en les xarxes de transport i distribució, aquesta aigua es contamina perquè no aconsegueixen uns nivells d'estanqueïtat que mantingui la qualitat de l'aigua. I el tema de la pressió. Això és una altra meravella. És igual que estigueu a una planta baixa com que estigueu en un àtic d'un gratacels. Però això que és una meravella està a punt de ser desbordat per la pròpia dinàmica dels sistemes de distribució d'aigua, que en aquests moments s'estan plantejant una filosofia totalment distinta. Jo, professionalment, hi estic molt vinculat perquè participo activament en una gran companyia de distribució d'aigua potable i ho visc quotidianament. Vull dir que no és un exercici només de caràcter teòric, és al revés. A partir d'una reflexió teòrica ho aplico amb una gestió que afecta de manera immediata a 4 milions de persones i de manera indirecta, perquè la companyia té moltes ramificacions a nivell del món, afecta més de 50 milions de persones arreu del món, que ja són xifres d'una certa consideració. I la novetat és que estem a punt, ja hem començat, a abandonar el que ha estat la forma tradicional de la captura i distribució d'aigua en cicle obert per entrar en el cicle tancat. Això és un canvi copernicà que connecta amb els principis de l'economia circular, una de les bases, un dels pilars de la filosofia sostenibilista. Però quan dius hem començat a implementar aquests cicles tancats, de què estem parlant? Estem parlant, doncs, que les plantes de potabilització que agafen l'aigua crua, sigui d'un riu, sigui d'un aqüífer, la fan potable. Garanteixen que sigui sanitàriament utilitzable per al consum humà. No? I també tenim, per una altra banda, les plantes de tractament, plantes de depuració, que el que fan és agafar les aigües servides, les aigües brutes, les aigües residuals i les alliberen de tota una sèrie de productes perquè medi o el mar no es produeixi una contaminació local massa ostensible. Això és una novetat relativa. Fa 50 anys pràcticament no n'hi havien. A la meva joventut vaig participar en el disseny del que va ser la segona planta de tractament d'aigües residuals de Catalunya. La segona. Ara n'hi ha 2.000. Bé, doncs hem après a fer això i gràcies a això els rius baixen més nets, les platges tampoc no estan tan brutes. Ara bé, el que no hem après és a tornar a utilitzar directament aquesta aigua. Sí que ho hem après, el que no ho hem fet. Les plantes de tractament d'aigües residuals en aquest moment són industrialment un disbarat perquè utilitzen una matèria primera anomenada aigua residual i utilitzen i generen un residu anomenat aigua neta que es torna a reinscriure en el cicle. És a dir, en el cas concretament de Barcelona, en el cas també d'alguns punts de la Costa Brava, en alguns llocs de Tarragona, ja s'estan regenerant una part important d'aquestes aigües i el que molts barcelonins no saben, tot i que es va dir sense cap embut, és que l'estiu passat, part important de les aigües tractades a la planta depuradora del Baix Llobregat, que tracta doncs, 3-4 metres cúbics per segon, 3 o 4 mil litres cada segon, aquesta aigua es tornava a reinjectar en la xarxa, després d'un procés de regeneració. En aquest horitzó
que l'aridesa creixent lligada als fenòmens del canvi climàtic se'ns està acostant, poder reutilitzar indefinidament uns volums d'aigua, això és una novetat en la història de la humanitat, una novetat transcendental. Ens n'hem donat compte abans? És una pregunta, Reis, que es contesta en els termes justament del tema que estem tractant avui. Per què no hem reflexionat socioecològicament? O bé, cosa tractat en un dels articles de l'abecedari, el que es diu mandra, precisament, perquè hem honorat un dels aspectes més negatius, més foscos de l'ànima humana, que és la terrible peresa a pensar i a modificar les nostres actuacions. I això ens porta a una reflexió, també hi ha un article en aquest abecedari, que és l'article Epistemologia, em sembla que és, sobre el que el Gaston Bachelard, ja fa molts anys, va anomenar l'obstacle epistemològic. Què vol dir? Vol dir que les coses que sabem fer ens dificulta l'aprenentatge de les que hauríem de saber fer. El cotxe elèctric, també ho tractem en el llibre. Per què triga tant a implementar-se? Som tan capaços de fer excel·lents autos moguts amb motor tèrmic després de més d'un segle de fabricar-los que el cap no se'ns reconverteix per imaginar uns vehicles que funcionin d'una altra manera. Això també va passar amb els rellotges. Ara, si mireu el rellotge que porteu, suposant que en porteu, perquè molts simplement mireu l'hora ja en l'smartphone, no? Però, en tot cas, sigui a través de l'smartphone, sigui a través del rellotge, no porteu un rellotge d'engranatges. I bé, a la indústria rellotgera suïssa no sabia fer res més que rellotges d'engranatges, en els quals excel·lia. Quan un dels seus enginyers els va proposar, ara fa 30 anys, que podien mesurar el temps utilitzant les vibracions d'un cristall de quars, se'l van mirar com si estigués boig. I li van dir, escolti, jove, un rellotge és un conjunt d'engranatges que pivoten entorn d'uns rubits i com més precisos són aquests engranatges i menys feble és el fregament entorn d'aquests rubits, més precisa és l'hora. Això és una pèssima definició de rellotge donada per la gent que entenia més de rellotges. Entenien de la seva manera de fer rellotges. Gran problema de la societat actual. No entén de les coses que ens calen en aquest moment del segle XXI. I en aquests moments penso que la gent gran, com jo mateix, ens hem de jubilar, perquè sabem massa coses de les que ja no calen. Tornem a l'automoció. Creieu que hi ha gaires cotxes elèctrics? En el mercat no hi ha cap cotxe elèctric. Hi ha cotxes tèrmics, és més, s'omplen la boca, gent competentíssima, parlant de la nova plataforma que permetrà. Això què vol dir? Vol dir que continuen pensant el cotxe com ja un motor tèrmic, però llavors hi posen un motor elèctric. Com a conseqüència, problemes immensos, perquè per començar el comencen a fer de planxa metàl·lica. Per què el fan de planxa metàl·lica? Perquè el motor tèrmic, amb les seves característiques, exigia, per una banda, una transmissió i un diferencial, i a més, tenia unes vibracions incompatibles amb materials que no existien al començament de segle. Ara podríem fer els cotxes perfectament de fibra de carboni, pesaria molt menys, podríem posar un motor a cada roda, Porsche va fer un vehicle amb motor elèctric a cada roda a començaments del segle XX, i aquest vehicle i amb motor a cada roda, sense transmissió, regulat, per tant, informàticament, el sistema de diferencials, pesarien poc, si pesessin poc, amb menys bateria també funcionarien, etc etc etc. Només hi ha un cas en el món que és Aptera. Aptera és un estat platís pròpiament dit. Quan els vegem en el carrer, direm, s'assemblen com un ou a una castanya als cotxes que tenien els nostres avis. Els nostres avis, estimats amics, sou tots vosaltres. Som els avis dels nostres nets. I els nostres nets es faran creus que hagin pogut perpetuar unes tecnologies metal·lúrgiques tant del segle XIX, tant fora del segle XXI. Potser és que no sabem aprendre, també, no? I això ens duria quasi al moment de l'escola, no? Potser no sabem o no li hem pillat el punt a com trametre coneixement i a com veure les coses com tu estàs descrivint. És a dir, tu has d'aprendre, has de tindre un bagatge, però no solament hem de pensar, sinó repensar, no? Sí, això és un tema molt important. El bagatge de coneixements que en aquests últims dos segles ha anat acumulant la humanitat és descomunal. Ja sabem que cada més o menys 10-15 anys la quantitat de coses conegudes que se saben augmenta en una potència de 10. No? Això fa que en el moment actual el coneixement no cap a cap biblioteca, suposant que encara existeixin biblioteques. Però, en canvi, els nostres sistemes de transmissió pedagògica són massa semblants al que tenien els nostres besavis. Els nostres besavis, quan l'acabaven, molt joves, perquè els acabaven molt joves, ja sabien
tot el que havien de saber per la resta del seu exercici professional. En aquest moment això és exactament al revés. Vaig aprendre a la meva facultat als anys 60, que és quan jo vaig estudiar, em faig un fart de riure, perquè pràcticament res del que faig i necessito saber no ho vaig aprendre en aquests ensenyaments universitaris, no perquè fossin dolents, simplement perquè les coses aquestes eren desconegudes, des de les instrumentals, començant per la informàtica, que no existia, fins i tot el propi coneixement. Doncs, malgrat tot, tot el nostre sistema educatiu s'entesta a intentar ficar dins del cap de la Joanalla les coses que ha de saber. Abans era difícil, ara és senzillament impossible, n'hi ha masses. El sistema educatiu, fonamentalment, ha de preparar la gent per ser capaç d'incorporar els coneixements que necessita en cada moment. Els presocràtics, és a dir, tot aquest corrent de pensament grec del segle 7, 6 i 5 abans de Crist, en el fons inauguren la manera de pensar que podríem anomenar moderna. És a dir, abandonen el mite i el pensament fabulós, homèric, mitològic, en definitiva, i comencen a fer un pensament basat en la lògica i en la deducció. Això ha generat el pensament modern, no només el pensament científic, sinó tot el pensament modern des de fa ja molts segles. Però concretament, la més recent emanació d'aquest pensament modern és el pensament científic. Els joves, i tota la universitat, haurien de ser instruïts amb tot aquest paquet d'instruments per poder utilitzar-los amb lògica per tirar endavant. És molt més important fer veure que una cosa és un rellotge, que és un aparell per mesurar el temps, i una altra cosa és un model concret de rellotge, és més important entendre això que ser un expert extraordinari en rellotges d'engranatges o bé en rellotges de vibracions de cristall de quarts, que és possible que siguin desplaçats per una altra cosa. Per tant, en aquest moment és més important ser capaços de desaprendre que no pas d'aprendre. Fonamentalment, hem de desaprendre. Hem de desaprendre totes aquelles coses que han estat valuoses, però que en el moment actual són més una nosa, més un entrebanc, que no pas un instrument per anar endavant. Que bonic. I a més ens recorda el Vicent Andrés Estellés en aquell poema que diu "Desescric tot el que escric", no? I a més costa molt més desaprendre que no aprendre quelcom nou, no? Parlaves d'aixòs presocràtics, no? I d'aixe moment en el qual s'abandona el mite. Però, d'alguna manera, jo no sé si la societat sembla que no acaba d'abandonar els mites i com que necessita tindre mites als quals lloar, no? I probablement un dels mites siga la sostenibilitat. No sé si estàs d'acord en que és una mena de mite actual, mite que, no sé, perquè el mite de Narcís el coneixem, no? Podem acudir a ell i sabem què li passa, com i per què. Però el mite de la sostenibilitat, a la qual comencem a venerar moltíssim, jo no sé si sabem exactament què és això de la sostenibilitat. Els humans tenim una gran tendència a penjar-nos del mite, i l'explicació és molt senzilla. El mite, com que no ha de demostrar res, ho suporta tot, per entendre'ns, no? Mentre que el coneixement és la contrariació del mite. En el moment actual, la societat en general funciona, és cert, gràcies doncs, a tot el coneixement acumulat per la civilització industrial. La major part dels ciutadans de la civilització industrial continuen vivint en un univers mitològic. Això és un fet i ho veiem amb coses tan extraordinàries com els negacionismes que aquest temps de Covid hem pogut arribar a veure, que són aparentment sorprenents. Les revifalles de totes les pseudociències i arrelen amb una gran facilitat perquè, en el fons, l'ànima humana troba molt més pràctic creus en un mite i ja s'ha acabat. L'educació, justament, és la contrariació constant del mite. És a dir, no per designar poèticament allò que no entenem, passem a comprendre-ho. Els mites homèrics eren una manera d'explicar l'origen del món i del món grec a base d'inventar-se coses insòlites de déus que feien barrabassades immenses. I allò era molt divertit. Tenia un problema, que era completament fals. I per això saber costa. I desaprendre aquest esforç enorme per aprendre i després desaprendre el que has après a fi de poder aprendre de nou en un altre context i en una altra realitat, aquest exercici laboriós, feixuc, contraria terriblement la mandra natural en què tant ens agrada repenjar-nos. Per mi aquest seria el primer i gran missatge educatiu. Fer ciutadans no mandrosos, capaços d'autocriticar-se, de falsar-se constantment i de desaprendre per poder continuar aprenent. Complicada, eh? Complicada la tasca aquesta de fer ciutadans no mandrosos quan veiem com cada volta més ens costa alçar-nos del sofà i la pandèmia ho aguditza
i d'alçar la mirada de qualsevol dispositiu electrònic. Però mira, quan et plantejava això de la mitologia, em referia, i tu parles molt al llibre del sostenibilisme, i jo parlava d'aquest concepte, la sostenibilitat, ara mateix el record de l'ambientòleg Andreu Escrivà, dir quelcom semblant a... Cada volta em fa més por quan escolto parlar de sostenibilitat, perquè la gent no acaba de tindre clar què és això de la sostenibilitat. És a dir, em fa la impressió que d'una banda tot li ho pengem a la sostenibilitat, però d'una altra no estem sent curosos a l'hora d'emprar el terme sostenible, sostenibilitat i sostenibilisme, que ara ens explicaràs exactament què és això del sostenibilisme. En realitat, ho has dit ara fa un moment, no? Els conceptes de la sostenibilitat, sempre és molt difícil, de qualsevol nou concepte, arribar a fer una definició que sigui condensada i elegant. Ja sabeu que en el món de la ciència els grans conceptes sempre donen lloc, si és que són sòlids i importants, a definicions curtes i elegants, no? Jo m'he trencat molt les banyes en aquests últims anys. I al final he arribat a la conclusió que la manera correcta de definir-la és que la sostenibilitat és la millor relació cost-benefici, sempre que el cost inclogui tots els costos, tant si són financers com si no, dineraris, i el benefici inclogui tots els beneficis, tant si són dineraris com si són purament socials. És a dir, si tu fas unes actuacions en què la relació cost-benefici, considerant tots els costos i considerant tots els beneficis, és favorable, estàs fent una acció sostenibilista. Hi ha moltes coses que ara es venen com a sostenibilistes perquè qualsevol cosa ho és, que en realitat no ho són en absolut. En primer lloc, per exemple, la sostenibilitat exigeix la durabilitat. Òbviament, això contradiu els principis de l'obsolescència programada, no cal dir-ho. Però no només això, sinó que contradiu el mite, també. Perquè llavors, ara, sostenible sembla que sigui una cosa de Boy Scouts. Voleu un metall sostenible? El titani. Tant de bo poguessin fer totes les coses de titani. No s'oxida, no es fa malbé, és a dir, per tant, objectes molt ben dissenyats i de titani serien segurament sostenibles. Al costat d'uns perfectament insostenibles, fets de bambú o de fusta, si és que no són de qualitat. Per tant, millor relació cost-benefici, cost, tots els costos, benefici, tots els beneficis. I el sostenibilisme és l'estat d'ànim, l'estat d'esperit, que intenta implementar la filosofia de la sostenibilitat, que és un sistema de producció i consum, bàsicament. I com que és un sistema de producció i consum, afecta tots els àmbits de l'activitat econòmica i té uns corol·laris que són de caràcter ambiental. Però cada vegada que sento dir això ha de ser sostenible, no solament ambientalment, sinó també socialment. Dic, escolti, és que... Ha de ser sostenible socialment. Si no, ja no estem parlant de sostenibilitat, sinó, en tot cas, d'amigabilitat ambiental. Això seria una altra cosa. Què seria una cosa amigable, ambientalment parlant? Aquella que no provoca danys al medi. Ara, si per obtenir-la hem d'esclavitzar 200 humans, no és sostenible perquè té un cost social elevadíssim i que no es pot acceptar. Per tant, és un concepte socioecològic. Aprofundis un poc més en això que estàs comentant, no? De què és el concepte de la sostenibilitat. Per a ser sostenible ho ha de ser globalment sostenible, no? El llibre li dediques un capítol als parcs, als parcs nacionals. Jo no coneixia amb tant de detall els orígens. I el capítol, la columna, l'article em va suggerir una notícia que recentment teníem aquí al País Valencià, Catalunya i Aragó, amb eixe parc natural que volia fer-se, eixe gran parc natural al Maestrat i Esports, on anaven a emprar allò que es coneix com rewilding, i on, vaja, eixos parcs que s'estan posant de moda, no sé si dir de moda, no sé si és correcta l'expressió, no? On es protegeixen espècies, fins i tot se'n introduïxen extintes, com pugui ser el bisó, i en canvi l'espècie humana sembla que molesta. Eixa natura com de museu per a conservar-la i observar-la des de lluny, és sostenible això? No, hi ha molta feblesa, ara això ens retrotrauria algunes de les coses que hem abocat sobre què hem de saber i què no hem de saber i què és aplicar el pensament lògic i deductiu, etc etc, i què és perpetuar mites encara que sigui a fi de bé. No? Al darrere del concepte de parc hi ha una història molt complicada i no sempre feliç, de manera que trobem totes les situacions imaginables, des d'iniciatives encertades en el seu lloc i en el seu moment, fins a autèntiques barbaritats. Actualment, en el món, trobem totes les situacions imaginables. És a dir, trobem des de zones protegides molt encertadament en contextos
globalment ben gestionats, i això donaria un espectre, una matriu d'activitats raonable, o zones més o menys sacralitzades dins d'un territori pèssimament gestionat. I llavors els parcs acabarien sent còmplices de la mala gestió i acabarien sent autèntics baluars de la insostenibilitat. Per altra banda, també hem de saber entendre quin valor i quin joc duen a terme tots i cada un dels elements de què costen aquest parc. Explico en algun dels articles del llibre que el criteri de creació d'algunes d'aquestes àrees protegides, històricament ha estat així, sol ser de caràcter escenogràfic. És a dir, durant molt de temps el que es protegien eren paisatges escenogràfics. És a dir, es protegien zones subjectivament considerades belles, zones que tinguessin una importància capital en termes de valors patrimonials naturals o el que sigui. No? Per tant, aquest exercici l'han de fer. És constat es canten grans duances d'un espai protegit perquè allò permet la supervivència d'una espècie concreta determinada, sense però preguntar-se, per començar, si aquella espècie té alguna especial significació o bé si aquella espècie en un balanç global biosfèric és realment significativa, perquè potser, potser sí que té un cert valor, però que és interessant en el seu conjunt. Sempre poso un exemple per il·lustrar aquest tipus de paradoxes, que són les que han de donar el gust per això, per qüestionar-se, per reflexionar, per falsar-se. Quan vam començar les lluites als anys 70 per evitar la destrucció d'una zona humida aquí a Catalunya, que eren els aiguamolls de l'Empordà, una de les coses que s'hi van fer va ser reintroduir algunes espècies emblemàtiques i especialment es va fer possible la reintroducció de la cigonya. I de tot això n'estem tots molt contents. Però perquè la gent pogués gaudir d'aquest espai protegit, fet accessible, fet visitable, etc, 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 es van haver de prendre mesures de mosquits. Per què? Home, perquè a ningú no li agrada que et piquin els mosquits. Ara bé, hi ha aquesta pregunta també provocativa. Per què hem de protegir les cigonyes i no hem de protegir els mosquits? Que m'ho expliquin. O els bacteris. Clar, doncs simplement perquè les cigonyes ens agraden i els mosquits no ens agraden. Ah, això ja significa que estem fent unes valoracions que són de caràcter, òbviament, sociològic, perquè en termes sistèmics els mosquits tenen el seu paper en aquell ecosistema, igual com el podien tenir els ànecs o els cabussets, no? Quan fem una actuació de protecció d'una part del territori, fem una opció social, entenguem-ho. Però hem d'estar segurs que aquesta acció social té una cosa científica i massa sovint, que vol que us digui, no la té. No? Però bé, això a mi no em provoca cap especial escàndol. Simplement m'instal·la amb la inevitable situació d'humilitat en què hem de reconèixer les nostres incoherències, les dificultats que tenim a transitar per aquest món que no entenem, però la realitat és que continuem ignorant coses que se sabran d'aquí 200 anys. Per tant, d'aquí infereixo que ara ignorem aquestes coses que se sabran. Ara que parlem d'aixa humilitat i dels covards i salvatges de l'Espriu, jo abans deia que quan llegis Ramon Folch i et fa la impressió de que eres una persona que s'ho mira tot sense posar les vísceres, que no s'esvalta de per res del que passa i per res del que diu, no? Hi ha alguna cosa que t'indigne, que t'enrabine i que traga de polleguera? Sí, la frivolitat. No la suporto. I entenc per frivolitat fer afirmacions falses i la contrapartida d'això és la passió pel coneixement, la passió pel saber. Ara, els frívols me'ls acaben, literalment. Suposa que això és el que fa que, per exemple, parles de la pandèmia. Estava clar que pandèmia havia d'eixir en el diccionari. No es deu de publicar un diccionari en 2020-2021 i que no aparega el terme pandèmia quan estem enmig d'una que no sé si dir ara que és la pitjor. El que passa que és la mare de totes les pandèmies. És més pan que cap altra perquè afecta la totalitat del món. Per tant, és una epidèmia pan, una panepidèmia sensu strictissimo i, per tant, és una epidèmia en la plenitud del terme, però, a més, ho ha fet en un temps molt curt. I això també és molt interessant de donar-nos-en, perquè, per exemple, es compara la situació actual amb la pandèmia de grip que hi va haver ara fa un segle, una miqueta més d'un segle, a partir de l'any 18, l'epidèmia de la grip. Però hi ha una diferència molt important. L'epidèmia de la grip va trigar 3 anys a escampar-se per amples zones del planeta. Aquesta pandèmia de coronavirus ha trigat 3 mesos per la totalitat del planeta. I això
no seria explicable sense un fenomen que té a veure amb el model insostenible de producció i consum en el qual vivim, que és la hipermobilitat de persones i mercaderies. Una de les característiques del món en què estem vivint és una mena de frisança espàstica que fa que tots estiguem en contacte amb tots i que tot es mogui d'una banda a l'altra del món. A vegades per bé, a vegades de la manera més absurda, no? És a dir, comprar raves cultivats a Holanda és una bestiesa, perquè deu ser la cosa més fàcil del món mundial, que és cultivar un rave amb una jardinera al jardí de casa teva, per entendre'ns. Per tant, transportar-ho tot amb gran rapidesa de qualsevol punt del planeta a qualsevol altre, la hipermobilitat de les mercaderies i també de les persones, que a vegades per anar-se a banyar un cap de setmana recorren 5.000 quilòmetres, el que fa és generar una mobilitat no només d'aquestes mercaderies i d'aquestes persones, sinó de tota una colla de companys de viatge accidentals, per exemple, determinat virus. Això també explica la gran difusió que estem tenint en el moment present d'espècies invasores, el tipus que sigui. I és una qüestió per reflexionar-hi. Jo crec que la globalització no és dolenta, per ser exactes és molt bona, la biosfera és globalitzada i el tema és que nosaltres introduem una globalització molt alterada per una sèrie de manipulacions que fem i ens costa de llavors d'acceptar algunes de les conseqüències d'aquesta globalització en termes de l'economia. Per exemple, el cas més patent, clamorós i dramàtic, la globalització de determinades epizootis, com pot ser el cas de la pandèmia que estem patint actualment. No? Fa la impressió que ens globalitzem econòmicament, o es globalitzen els mercats. Hi ha com una mena de globalització de mercats, però la globalització no arriba. El costat positiu de la globalització sembla que com que no arriba, no? Per això dic que jo sóc, però nego el caràcter de globalització en aquesta mundialització de mercats, que és una altra cosa. Eh? És a dir, que jo pugui vendre les meves mercaderies molt de pressa a tot arreu del món, no és globalització. És a dir, perquè jo vengui les mercaderies, però en canvi les vengui en euros o en dòlars, però el que me les compri no me les pugui pagar, doncs què sé jo, en banis o en bolívars, doncs aleshores això vol dir que l'economia no està globalitzada ni remotament. Ahir el bolívar veneçolà es cotitzava a 2.224.000 per euro. O sigui, amb un euro et donen 2.224.000 bolívars. El sou mitjà d'un veneçolà en aquest moment amb euros és de l'ordre dels 15-20 euros l'any. Això, què té a veure amb la globalització? Mireu quina diferència hi ha hagut en l'economia europea a partir del moment en què hem compartit una moneda única, amb els avantatges i inconvenients que pugui tenir. Però el fet de compartir una moneda única ens ha permès entrar en un món de referències dineràries i, en definitiva, hem globalitzat les coses que no ens convenia de globalitzar i per això en aquests moments tots portem mascareta i estem tancats a casa en comptes d'estar gaudint. Permet-me una broma, Ramon, perquè dediques un capítol a la simbiogènesi. Després de la matraca que ens estan donant des de fa un any mascareta, mans, distància, el capítol comença dient: rentar-se les mans no és gens saludable. La pell és una successió d'enfractuositats poblades de bacteris i fongs. És broma, eh? Vull dir, cal rentar-se les mans i Ramon no està dient-nos que deixem de rentar-nos les mans, en absolut. Però hem parlat abans, quan parlàvem d'espècies i què val més, si protegir la cigonya o protegir els mosquits, i jo he dit els bacteris. Quina importància té aquest món microscòpic que no veiem? Aquest és un tema molt interessant. La major part de persones que viuen en el mite estan persuadits que els bacteris doncs, són una cosa espantable i horrorosa. No? Això crec que era el Juli Perató que ho explicava, una persona vinculada al món de la indústria alimentària, que va fer una enquesta i preguntava a la gent: vostè seria capaç de menjar-se una cullerada de bacteris? I deia: Déu me'n guard mai de la vida. Esclar, resulta que ho fa cada vegada que es menja un iogurt, posem per cas, no? Esclar, naturalment. Però més enllà d'això, hi ha un altre factor, i és que la nostra pell, que està plena d'enfractuositats, és a dir, augmentada, és com un vellut, per entendre'ns, no? Està poblada de bacteris que tenen una funció protectora important. I si no ens referim als epitelis externs, sinó que ens referim als epitelis, diríem-ne, interns, com poden ser el digestiu o el vaginal, aquesta població ja és enorme. Amb dues característiques. Primer, enorme vol dir enorme. Tan enorme que per cada cèl·lula pròpiament humana tenim 10 cèl·lules de bacteris, fongs en el nostre cos. És a dir, que quan diem allò que jo sóc jo i la meva circumstància, no sabem fins a quin punt arriba a ser cert, perquè jo sóc jo i els trilions de bacteris que viuen en mi. I no només viuen en mi, sinó que sense aquests bacteris jo no podria viure. Per exemple, no podríem digerir.
Sense aquesta protecció epitelial duraríem 4 dies, perquè ara en una situació com la que estem vivint de la pandèmia és natural que ens hàgim de rentar les mans. Ara, si aquesta gent que es dutxa i fa servir productes, sabons constantment cada dia, està posant en greu risc la seva flora epitelial i la seva salut. Això no seria un cas de simbiogènesi, seria un cas de simbiosi, és a dir, un cas de coexistència amb altres organismes. Ens consideràvem els reis de la creació, en realitat som una espècie més i sense el concurs de totes altres aquestes espècies microscòpiques duraríem 4 dies. És una bona patacada a l'ego i a l'antropocentrisme. Sí, ens fa falta de tant en tant. Ramon, hi ha un manual per a comportar-se, per a comportar-nos? Sí, jo no el conec, més enllà del bon sentit comú, sí, aniria molt bé. Només una cosa, ja és quasi una dèria personal, i és l'urbanisme. Quan parles de les ciutats com a lloc de trobada i parles de repensar l'urbanisme, això es pot fer, Ramon? Podem repensar ciutats? Podem repensar l'urbanisme de les nostres ciutats? Sí, això no és pas una feina fàcil. La ciutat és un artefacte natural per a l'espècie humana. És la nostra manera d'instal·lar-nos en el món. Els ocells també fan nius i les abelles també fan bresques i ruscs i els castors doncs, fan represes. No? Per mi, des del punt de vista sistèmic, el que penso que ens ha passat és que les ciutats s'han tornat terriblement redundants. És a dir, hi ha un moment en què l'increment de dimensió no està comportant un increment de servei. Potser sí que podem contribuir a repensar-ho, el que no sé com fer és com refer-ho, que és el que realment m'interessa. És possible que sigui un dels reptes principals que tingui la humanitat i és possible també que sigui un dels seus grans talons d'Aquiles. No vull ser catastrofista, però sí que vull pensar en llibertat. No sé quant temps més estarem en aquest món. Els humans som dels nouvinguts, recordem-ho. Les ciutats són un magnífic espai de generació i intercanvi de coneixement i de serveis i de productes, però a partir d'una determinada mida no hi ha cap relació positiva per a mantenir-les i l'increment de serveis que produeixen. Ara, la major part de ciutats del món comparteixen aquesta circumstància. Ja ho sé que això que dic és molt fort, però és que és realment tal com ho veig. No? Costen molt de mantenir i, en canvi, no arriben a prestar un servei proporcionat a la immensa despesa en energia, etc. que generen. És el meu punt de vista. Ramon Salvador diu, pensant en el problema de l'aigua, per exemple, creus que hauríem de començar a modificar alguna normativa, per exemple, que ens permetés l'ús d'aigua de rentar o dutxes i poder netejar el vàter, estalviar l'aigua potable, per allò que comentàvem abans dels cicles tancats? El canvi de l'aigua depèn de l'acceptació social. Culturalment ens costa imaginar un format de consum diferent de l'actual. En aquest moment en què ens trobem? Bé, jo crec que ens trobem amb una certa capacitat d'acceptació social, si s'explica bé, amb una capacitat tecnològica molt alta, és a dir, actualment sabem, sense cap problema, fer tots aquests processos de regeneració, fins i tot abordant dificultats reals amb què ens estem trobant, perquè més enllà de suprimir els contaminants tradicionals, tenen una gran quantitat de microcontaminants que no hem tractat mai perquè el tipus de depuració que fèiem no ens ho demanava i la generació sí que hem de tenir en compte. Per exemple, el món dels medicaments, la major part dels medicaments s'eliminen a través de l'orina i, per tant, van a parar les aigües residuals. En el cas de la regeneració d'aigua a Barcelona, a la qual m'he referit abans, s'ha pogut fer perquè tota aquesta aigua regenerada ha fet passar una altra vegada per la potabilitzadora. És a dir, per una banda, hem regenerat l'aigua depurada l'hem regenerat, l'hem fet passar per la planta de potabilització. La quantitat d'aquesta aigua regenerada respecte a la resta d'aigua que passava per la planta era molt superior. De manera que hem complert la normativa pel fet de fer la regeneració 2 vegades, diguem-ho d'aquesta manera. No? Tenim moltes lleis absolutament obsoletes, diguem-ho així, clarament, i això s'haurà de canviar. L'aigua donaria per a fer una conversa ella sola, no? I ara, per tancar, i tant, obre el llibre Martí Domínguez amb el pròleg i tanca la xerrada Martí Domínguez, que diu Voltaire va publicar una ampliació del seu diccionari filosòfic amb noves entrades. Tens pensat ampliar el teu diccionari amb els nous articles que segueixes escrivint? Sí, el subtítol d'aquest abecedari sociològic, el llegeixo, diu Diccionari portàtil, parcial i accidental. Portàtil, que és el que va dir el Voltaire per indicar que era un llibre de butxaca, no? Ara, parcial,
perquè no toca tots els temes, i accidental, perquè respon a les necessitats del moment. Una cosa parcial i accidental és, per definició, ampliable. Si la gent troba que és interessant, doncs em plantejaré una ampliació, i tant que sí. Doncs no saps com te ho agrairem, que et planteges aquesta ampliació. I Daniel Climent diu, els sistemes biològics tenen teixits, òrgans, sistemes en què les cèl·lules tenen obsolescència programada. No es pot considerar un avanç social l'obsolescència programada? Gràcies a això tenim motors més eficients, reutilització de materials o descobriment de materials més apropiats, etc. Imaginem-nos que encara tinguem com a model únic aquella làmpara de filament incandescent que porta dècades sense apagar-se. Quanta energia necessitaríem per mantindre això a nivell mundial? És molt interessant la seva pregunta perquè planteja una paradoxa respecte al que jo he dit sobre l'interès de la durabilitat en la sostenibilitat. La durabilitat és una característica de la sostenibilitat, però també té tota la raó del món que una duració indefinida en el temps ens ompliria d'artefactes obsolets. És veritat. Una vegada més, tot ha de ser considerat amb els seus pros i els seus contres i s'ha d'anar obtenint un equilibri de cost-benefici en cada moment. El que passa que en el moment actual és tan desequilibri del malbaratament de recursos al nostre sistema productiu, que fer una mena de discriminació positiva, passa com amb els moviments d'igualtat de gènere, fer una discriminació positiva segurament deu ser circumstancialment aconsellable. Però amb el mateix èmfasi que faig vots per aquestes discriminacions positives avui, probablement d'aquí 5 anys les posaria en qüestió perquè, havent recorregut el seu itinerari, pertocarien altres coses. Sempre és el mateix. Saber pensar i canviar. Aprendre és canviar. Si no canvies, és que no has après res. I si aprens, arribes a la conclusió que demà has de fer coses diferents de les que has fet avui. Així ho entenc. Doncs prenim bona nota. Intentarem aprendre per canviar i plantejar-nos fer les coses de forma diferent sense perdre aquest pensament i aquest repensament de tot el que hem après i hauríem de desaprendre al llarg de la nostra vida. Ha estat un plaer conversar amb tu, com és un plaer escoltar-te sempre i llegir-te. A més de fer-nos reflexionar sobre temes ambientals i sobre la socioecologia, que és tot, que és el conjunt de tot, Ramon Folch podria donar classes de com s'ha d'escriure una columna d'opinió, perquè també en això és mestre i coincidia en la valoració Toni Mollà, que d'això en sap molt, del que és escriure columnes d'opinió. Per tots els motius que heu pogut veure, i encara molts més, els descobrireu vosaltres, heu de fer-vos amb un exemplar d'aquest abecedari socioecològic, que, com acaba de dir Ramon Folch, és absolutament portàtil, parcial i accidental, i que ens ha dit que és susceptible de ser ampliat. Moltes gràcies a tots i a totes per haver-nos seguit una vegada més en aquesta conversa de ciència, i Ramon, sobretot, a tu. Moltes gràcies, Reis, moltes gràcies, Juli, moltes gràcies a tots.